Tarragona és una ciutat que presenta dificultats de moviment i per persones amb discapacitat motora encara més. Des de la República Txeca ens preguntem si Tarragona està prou adaptada. Anem a veure-ho. Hi ha moltes barreres arquitectòniques que no estan adaptades. És que només cal que ho proveu. Depèn del barri. La part alta és més complicat. Pel centre no. A la Rambla Nova i als voltants està tot molt bé. En principi, pel que deia jo, ja et dic. Home, una miqueta sí. Et trobes tot això són escales, això es rellisques i mira, si ho deixo se'n va. Una miqueta sí que has d'anar així, però bueno, bé. És una mica complicat, perquè com no hi ha rampa, les escales ja ho has vist que anaven pujant amb la cama i pujant el carro. Pues que arregli això perquè ho habilitin bé per poder, a part de carros, cadires amb minusvàlids i tot això també faria falta. Sí, clar, home, també pots pujar per la carretera, però clar, passen cotxes i és complicat. This is what you get when you mess with us. Ara estic intentant arribar a Renfe o la plaça dels Carros i l'únic trajecte gairebé que tinc és aquí al carrer Podaca. És un carrer que encara hi ha barreres arquitectòniques. Per baixar no pots pujar a la vorera, almenys aquí a l'altura de la plaça de la Mitja Lluna, i tinc de tirar pel mig del carrer. A la via pública a Tarragona, igual i les altres ciutats, amb els últims anys s'ha anat guanyant bastant. El que és les voreres. Aquí a Tarragona també s'ha avançat bastant per la Rambla i tal, però encara hi ha punts negres, com aquí al carrer Podaca, i altres llocs puntuals que encara falta molt per fer. I Tarragona, a més, al ser una ciutat amb tant desnivell, encara tenim més problemes. Aquí a Tarragona tenim bastant de bon contacte amb l'Ajuntament, en qüestió de barreres, però encara falta una mica de millorar. Crec que hi ha molta feina per fer. S'ha avançat molt des del 2007 en molts aspectes, alguns d'ells els guals d'alguns vials principals. Els guals és el punt entre vorera i vorera, que ha d'estar rebaixat perquè puguin passar cadires de rodes. Hem anat treballant dins el pla de mobilitat en la millora de guals i itineraris principals, però tot i això ja queda molt camí per recórrer encara. I sobretot també queda molta consciència de que no hem de posar obstacles al domini públic que puguin provocar alteracions de la gent amb dificultats de mobilitat. La veritat és que el pla d'accessibilitat de Tarragona no està redactat del tot, és un tema pendent i per tant l'hem de treballar. Hem fet avenços importants, tot i això és veritat que falta molta feina per fer i el que hem de fer és anar marcant prioritats. Bueno, doncs segurament hauria de pujar per la via de l'Imperi, pel carrer Cavallers, pel carrer Major, pel carrer Merceria, per la pujada del Bisbe i d'aquí al Pla de la Seu. Per una persona amb discapacitat motora, pujar per aquest cantó del carrer amb tantes escales resultaria impossible. Però si anem en aquest cantó d'aquí, veurem que ens trobem amb un altre obstacle. En aquest cas, una farola que impedeix el pas d'una persona amb discapacitat motora. Com acabem de veure, a Tarragona hi ha hagut moltes millores en els darrers anys, però és evident que encara li queda pendent la revisió del seu pla d'accessibilitat. Un pla que presentarà unes millores per a aquelles persones que tenen mobilitat reduïda.